Em dic Manuel Vallès, soc de Xàbia i el meu ofici és pedrapiquer. Este ofici mos ve de quan m'abuelo va començar a rebassar marges i començar a fer subsides i després es va especialitzar aquí a la costa quan grans empreses compraven muntanyes i feien urbanitzacions i ahir es va començar quan es transmetia l'ofici a pares, a fills i en aquest cas a nets, per ser la tercera generació. El meu nom és Ivana Ponsó de Revert i soc arquitecta i margenadora i així estem fent un taller de pedra en sec ja d'un nivell un poquet més avançat. I ara anem a contar-vos el que són les ferramentes necessàries i el que gastem nosaltres pel marge. Són ferramentes quasi primitives que ja no han tingut cap devolució com han anat els oficis, no? Que es continua gastant, igual com abuelos, a pares i a nets, i en aquest cas aquesta massa pot ser que tingui més de 50 anys, i este ve ja dels abuelos, són d'antes, i anant passant-se. No es desgasta, però que dura més que una persona treballant una vida útil. Aquesta massa és per agarrar la pedra, que venen grans, en blocs, irregular, tu tens que tindre una imatge per a poder pegar-li i tallar-li una cara o alguna forma per a fer-li alguna cantonera. També t'ajudes, a banda d'una volta que l'ascles la pedra en la massa, ja s'agarraria el martell per agarrar la pedra i anar pegant-li, donant-li la forma i anar refinant la pedra en l'acabat final, que seria per col·locar-la en el marge. Després també tenim uns altres ferraments que es comporten d'una maceta, un puntero, una escarpa i un topo, que el seu significat té que agarrar una pedra que ja la t'escarà per fer un canto d'una casa, d'un marge o d'una xemenera, la marcaries, en el topo l'agarraries, li pegaries per anar perfilant-la i després gastaries o bé l'escarpa per fer-li un poc ratllat al canto per no rebentar-lo i després agarrar i picar un puntero. Això és molt important perquè la gent ja no sap gastar-ho. Són tècniques que estan perdent-se i costen molt d'aprendre. Hauria d'ensenyar ja a la gent jove a gastar aquestes ferraments perquè no és qüestió de 2 o 3 mesos, sinó d'un any, 2 o 3. Costa molt les tècniques d'adquirir, no és com un altre ofici. I és una cosa molt bonica i molt sentimental de poder fer una feina d'aixes i després fer una xemenera i que perdure per muchas generacions i que la puguem gastar i la puguem valorar. Este any el que ens hem dedicat, una de les coses que anem a practicar, són fer arcs de doveles. I per això necessitem una cintra, que es pot fer de fusta o es pot fer en terra, n'hi ha diverses maneres, però aquesta és com la més habitual. Per tant, es prepara una cintra de la mesura que es vulgui fer l'arc. En aquest cas li hem donat una profunditat de 60, perquè moltes voltes les parets solen tindre 60 centímetres perquè puguin treballar a 2 cares i això. I el primer que vam fer va ser col·locar les cintres, que en aquest cas n'hi ha 3, i fer una primera filera de paret a doble cara entre cintra i cintra. La primera cosa, fem la primera filera de paret a doble cara, de manera que la separem un poc de la cintra, però ja ens serveix de referència per a començar a posar les primeres pedres de l'arc. I vam començar a col·locar ja unes quantes fileres unes quantes pedres d'esta primera filera de l'arc, més o menys fins a aquesta altura. I després ja vam consolidar la resta de paret a doble cara, perquè aquest tipus d'arcs necessiten com un pes als laterals, perquè del pes de dalt s'escampa de pedra en pedra i es penta en aquesta direcció. Per tant, necessitem sempre com uns contraforts, i va molt bé tindre arcs, si no es poden espatarrar. I després, una vegada la paret ja va pujar fins a certa altura, ja hem pogut anar tancant. Les pedres, com veieu, estan molt treballades perquè així el que interessa és que les parts laterals de les pedres estiguen tocant-se en la major part possible, perquè entre la forma adovelada que tenen i el rosament entre cara i cara és el que, quan retirem la cintra, farà que aguante l'arc o no aguante. Per tant, la més complicada sempre és l'última, que és la clau, que això n'hi ha que treballar-la en profunditat, té molts condicionants, té 2 laterals, té un baix, té una profunditat, una altura, per tant és un carreu dels més treballats que n'hi ha. Una vegada tenim ja tots, ara recreixerem un poc encara la paret per consolidar-ho i finalment el que farem és retirar les cintres.
que per això estan col·locades sobre unes falques, perquè si no no podríem retirar-les, això està tot apretat en el pes de les pedres, i per tant hi ha que llevar primer unes falques perquè baixi un poquet, poder retirar ja les fustes que n'hi ha baix, i ja la cintra baixaria i l'arc entra en càrrega. Vale, li llevem dos d'ací i ara li llevem dos de dins també. Meneta. Ja està, vull dir, ara ja no l'aguanta la fusta. En el moment que l'arc entra en càrrega, que ja no té res que el sustenta, és quan comprovem, sobretot l'alumnat, si l'han fet bé o no l'han fet bé. En aquest moment o cau o ja s'aguanta per a molt de temps. Són arcs molt resistents que si es fan bé poden aguantar molt més que les parets.